que a nivell futbolístic va ser increïble. Vam fer un grup molt bo, de persones molt bones, de jugadors molt bons, hi havia molt bon ambient, hi havia molta confiança, encara que alguns ens coneixíem de quan vam començar aquesta pretemporada a Benidorm, però bueno, també vam aconseguir la plata, que per un petit detall podria haver sigut l'or, però bueno, que em quedo amb els moments que hem viscut i les vivències que hem tingut junts. Creo que no es como en otros torneos, que si quedas segundo pues no te llevas nada, pero aquí sí es verdad que te llevas la plata y el recuerdo que yo creo que es muy bonito. Sí, la verdad que es totalmente diferente a lo que estamos acostumbrados a vivir y yo creo que es una experiencia inolvidable que se me va a quedar grabada, porque yo creo que la experiencia de estar con todos los deportistas en la villa es una cosa espectacular. Sí, al principi va costar d'assimilar, no? Perquè al final és una final i tu el que vols és guanyar-la, però bueno, al final, com tu has dit, hem de valorar molt aquesta medalla perquè molt poca gent la pot aconseguir. Sí, i tant, la veritat que no m'ho hagués esperat mai, no? Poder estar disputant una Eurocopa absoluta i després tenir l'oportunitat als Jocs Olímpics i més aconseguir medalla, no? Llàstima l'Eurocopa que no vam poder arribar a la final, però bueno, igualment és un estiu immillorable. Sí, i tant. Moltes ganes d'estar aquí, de començar a entrenar i jugar el abans possible. Y haremos una, quizá era un poco la...